Julio Ernesto César. D'acord? Hòstia. En japonès, evidentment. Sí, no, evidentment. Julius Ernesto César. Ho ha fet. Seria, ho ha fet. I aquest episodi queda cancel·lat. Seria una cosa així. Benvinguts a un nou capítol del Sopa de Missos. Som Mariona Borrull. Hola, bona tarda. I Adriana Díaz, què tal, com esteu? Un capítol que és ja m'he perdut, el 6, el 5, el 7, el 6. Ara comences a comptar tu? Sí, bueno. Digues sempre un mes o un menys, ja està. Un mes o un menys. Bueno, és el capítol número 5 de la tercera temporada. És el capítol número 6 de la tercera temporada. Hi ha l'Albert que talli on hagi de tallar perquè no recordo quin capítol és. Que és llesta la tia, la màgia de YouTube. Clar, clar. Una és creadora de contingut en català. Una és creadora... Ui, perdó, és que me falta, ¿sabes? Déu-n'hi-do. Mariona, crec que hem de fer un petit recordatori, però abans de començar aquest capítol que té pinta de ser molt xulo, així que endavant. Una setmana més volem recordar, com d'agraïdis, estem a Abacus, una web on podeu comprar amb el vostre bo cultural, bo que heu guanyat només pel simple fet de ser vius a partir de l'any 2004. Déu-n'hi-do, exacte. Déu-n'hi-do, qui pugués. I on trobareu una llista amb els nostres mangas recomanats. Mangas recomanats per Sopa de Missos, recordeu, teniu la llista per comprovar quines són, això, els títols referència per les dues persones que us parlen en aquest podcast. Sí, bueno, veureu clarament quins són els referents de Mariona i quins són els meus referents. Està claríssim en les eleccions que hi ha en aquella llista. Però, bueno, està bé saber que... És a dir, que... la qualitat i el relle, no? Exacte. Déu-n'hi-do. Uau, és que m'ha fet mal fins i tot a mi, em sap molt de greu, no, Adriana. No passa res, no passa res. Avui parlarem de coses que no s'entenen i una d'elles serà el bullying, o sigui que endavant, comencem amb aquest capítol. Som-hi. Vale, expliquem una mica de què anirà el capítol d'avui, perquè és un capítol que, a més, en quant a guió, hi ha poquet, perquè crec que és una cosa més de parlar entre nosaltres, no? Que pas, no pas de planejar com a tal. Bàsicament, volíem fer un capítol dedicat a tot allò que entenem millor de grans que quan ho veiem de petits. I aquí volíem incloure tant pel·lícules, és més aviat de sèries això del que parlarem, però vaja, segur que parlant surten més coses, d'algunes sèries o alguns animes que quan veus de petit tenen un significat i llavors conforme et fas gran o els recuperes, dius, ostres, això realment no era el que jo em pensava de petita, no? Tate, que potser no... Jo el que et diria és, a part d'això, també parlarem, per exemple, d'aspectes d'animes que no havíem sabut valorar en el seu temps i que hem crescut i ha estat com un uau, això existia i això ho vam tenir al nostre abast quan estàvem en període formatiu. Sí, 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 sí. Jo volia començar parlant-te de, evidentment, les bulleres, perquè és el meu tema, i m'agradaria molt, exacte, m'agradaria molt començar parlant d'una sèrie que és referent i puntal en el món sàfic, que és Utena. Home, Revolutionary Girl Utena, la noia revolucionària Utena. I tant, i tant, i tant. I m'agradaria començar, clar, perquè jo t'he dit, començava a parlar de les bulleres, però no vull parlar d'entrada de les bulleres. Vull parlar d'un aspecte que jo, quan era peque, se'm va passar completament per alt, que era la música d'Utena. Vale. Perquè la música d'Utena, no sé si l'Albert podrà col·locar algun tipus de música per ahí. L'Albert ens confirma. Albert confirma que sí. Albert confirma que sí. La música d'Utena és una passada. I és una passada perquè ve d'un tal Julius Ernest César, el nom no és conya, d'acord? Julius Ernest César, vale, que és un japonès que havia treballat amb Shuji Terayama, que és el gran... És un japonès que es diu Julio César. Sí. Ah, vale, ok. Bueno, exacte. Hi ha pares i pares, eh? Déu-n'hi-do. Julio Ernesto César. D'acord? Hòstia. En japonès, evidentment. Sí, no, evidentment. Julius Ernest César. No? Ho ha fet, seria, ho ha fet, i aquest seria, episodi queda cancel·lat. Seria una cosa així. Meravillosa. I ella havia treballat amb Shuji Terayama, que és un creador, és un director dels anys 70, que és el gran responsable com de l'evolució del cinema japonès cap al que és l'avantguarda. I, bueno, si coneixeu Utena i heu sentit la música, que segurament l'Albert haurà col·locat per aquí sobre, veureu per què parlo del musicote que té aquesta sèrie. Un musicote que jo, a dia d'avui, com recordava més o menys, però que he recuperat i he estat com un buah, o sigui, què és aquest tresor, música vanguardista, instrumental, brutal a les nostres orelles quan érem petits, no? I penso, això és formació cultural de veritat, no és anar a l'òpera, pràcticament no aniràs a l'òpera, però en canvi has pogut accedir a aquest com tresor japonès. Per començar això, després, evidentment, les bolleres, no? Pues parlem, per exemple, Utena, com era una supersèrie bisexual, et diria, perquè Utena, quan apareix, sí, és veritat que ella està enamorada del príncep, però, per exemple, després a la pel·li d'Utena, The Adolescence of Utena,
madre mía, o sigui, el moment en què Utena descobreix, i això ho diu textualment, Utena, cabell curt, d'acord? Una correta, super, és que en plan, tomboy que te mueres, i superfem, evidentment, i ella mira a càmera i diu, no hi ha príncep, és que clar, no hi ha príncep, reina, només hi ha bulleres en aquesta vida. Clar, aquesta era la meva aportació, només dir que gràcies Utena per existir i gràcies a Julius Ernest Caesar també per la teva gran Boníssim. Aportació a la vida. Sí. No pel nom que et van posar els teus pares, però per els teus coneixements de música et donem gràcies. A Calella hi ha una persona que es diu Albert i els seus cognoms són Puigbert i Invert, així que sincerament agraeixo molt més. No Albert, una abraçada, et conec personalment. No s'ho van passar gaire els seus pares, per dir endavant. No gaire. Sí. Aviam. Molt bé, què tu, més? Què més? Res, crec que volia seguir amb... Què? Masclisme, era? Ah, sí, perquè, clar, una cosa que és molt repetida en els animes i que realment jo crec que no ens n'adonem fins que som una miqueta més grans i anem com processant aquesta informació, és que realment al final hem d'entendre que l'anime ve del país del que ve i ens pot agradar molt el Japó, però la realitat és que és un país que en segons quins aspectes està una mica encara endarrere del que hauria d'estar. És un país bastant masclista, és un país amb uns drets que, bueno, ens queixem molt d'aquest país en el que vivim nostre, però no vivim pas malament aquí, vull dir, podríem viure molt pitjor en altres països. I Japó és un exemple d'un país en el que les dones estan molt per sota dels homes en molts aspectes, encara avui. O sigui, tu encara veus el país tot el desenvolupat que està tecnològicament i tot i així i tal. Clar, evidentment això és una cosa que sempre s'ha vist reflexada en les sèries que vèiem, no? Mm-hmm. Una d'elles, que a més aquí la tenim com molt glorificada, és Sailor Moon. Sailor Moon, justament creada per un dels membres de Bipapas, que són els creadors de Revolutionary Girl Utena. Imagina't. Atención. Sí, i què passa amb Sailor Moon? Amb Sailor Moon passa una cosa que crec que passa molt amb les Magical Girls en general, però que a Sailor Moon a més s'accentua molt, que és que tenim la figura d'un home que no fa res. Sobretot a Sailor Moon. Tenim la figura d'un home, en Sailor Moon en concret, és l'antifaç de gala, que és un senyor que ve vestit, a més ve vestit, només se li veu la boca pràcticament. Cosa... Ah, perquè ve un antifaç? Sí, sí. O sigui, una cosa, però, tia... Però deixa'm acabar. Digues. Antifaç de gala arriba a l'escena, sempre molt ben vestit, amb una capa, atrejat. Vale, ho dius així, et quedes tan ample. Atrejat. I és un senyor... És un senyor que porta un antifaç i que, per tant, només se li veu el nas i la boca. Vale. Bàsicament. Maravilloso. En contraposició amb les marineres lluna, que van ensenyant tota la cuixa, que és una cosa molt habitual a Magical Girls, que, per sort, és una sèrie en la que no es veuen gaire pits, però és una cosa molt habitual també a les Magical Girls, no? I que, a més, tenen una cosa que jo crec que no ho has pensat mai i ara potser dius, ui, que si t'hi fixes, cada cop que hi ha una transformació de Magical Girl, sí. No acaben de dibuixar-ho tot, però se les veu completament despullades. Ah, sí, sí. I és una cosa que no passa quan, per exemple, Shaoran Li a Sakura es transformava. És a dir, a la Sakura a vegades sí que... El que passa és que la Sakura no la veiem transformar-se com a tal, però m'entens el que vull dir? O sigui, quan hi havia aquesta transformació, per exemple, a Doremi o a Sailor Moon, hi havia aquest moment, llavors tu i Doremi són nenes de primària, en el que les veies ja com amb la silueta dels pits, del cul, de no sé què tal... Jo això no ho he vist mai en un home, a l'anime, però és que, a més, aquest senyor antifaç de gala arribava i deia deia quatre tonteries, no fotia res en tota l'escena, i quan elles ja havien acabat d'atrapar qui haguessin d'atrapar o de tal, que haguessin de fer, llavors ell deia, bueno, doncs la meva feina aquí està feta. Quina feina, cabron! El meme. Quina feina! Si és que no has fotut res! No has fotut res! Pues a mi això és una cosa que es veu molt en aquests tipus d'animes, no? Que són comportaments que els tenim com molt normalitzats i realment dius, hòstia, tio, és que no pot ser. O sigui, és que després aquí sembla com que tu, que ets l'home, sembla que és el que has fet, el que havies de fer, i en realitat no.
I això no passa només en coses com a Magical Girl. De nou, sembla un meme això ja, però sempre fem Falca Conan, però és veritat. I per favor. És una cosa que ja havíem parlat, i ja ho havíem parlat en algun sopar de miso, però el Conan, que per ser una sèrie de 25 anys i més de 1.000 capítols, no ha envellit lo suficientment malament com podria haver envellit. Una cosa, Adriana, podem fer una pausa aquí un momentet? No ho sé. Per favor. Vale. És que jo avui li he portat a l'Adriana, li he portat una cosa que fa molts dies que li guardo. És que jo estic buidant un pis ara mateix i tenia... Tu veuràs. Atenció. Sí, per vostè. Veireu, que xulo. Perquè jo estava buidant caixes i li dic... Tinc aquí una novel·la visual, perquè sols ho qualificaria com a manga. I hi ha una enganxina dins. Ah, bueno, té coses a dins, també. D'una pel·li del Conan i tal, i dic, bueno, no sé, potser no t'interessa. I em diu, què em vas dir? Què em vas dir? No sé, em vas dir que era com la rapera, però m'ho vas dir d'una manera com tan entusiasta que va ser com un... Ah, perquè aquesta pel·li m'agrada molt. És la de la... És el Titanic, però versió Conan. Sí, és la del vaixell. El Conan assassina un vaixell. Crec que es diu Per tots els seus ulls, aquesta. Ara no me'n recordo. Per tots els seus ulls. Crec que sí. Crec que es diu que és la de Per tots els seus ulls. Fica't amb el Conan, perquè sembla que ens estiguem ficant amb les Magical Girls i res més lluny de la intenció. Fiquem-nos amb el Conan. Mira, a més, m'anirà molt bé per il·lustrar aquest manga que m'acabes d'entregar, perquè la gent que ens està escoltant a Spotify no ho està veient, però vaja, bàsicament m'acaben de regalar un manga. Vale, què passa? El Conan és una sèrie que per l'edat que té, perquè al final és una sèrie molt antiga, podria haver envellit molt pitjor, però molt pitjor. I en canvi, és veritat que té cosetes, però encara és bastant visible, no? Vull dir, encara és una sèrie que es pot veure tranquil·lament sense que et xirrin gaire les ulleres, no? Et grinyolin gaire els sentits, no? Què passa? Que per mi el principal problema del Conan és que hi ha factors com, per exemple, la Ran, que és la protagonista, sent una noia de 17 anys i havent de cuidar el seu pare, que és un borratxo, perquè al final el Kogoro Mori és un borratxo, que l'únic que fa és emborratxar-se, cridar-li a la seva filla perquè li faci dinar i perquè li netegi la casa. Clar, això són coses que quan ets petit estàs tan centrat en els assassinats que hi ha en la sèrie i en el que el Conan torni a ser el Shinichi, no? Que és, al final realment és el que ens interessa de la sèrie, que no te n'adones d'això, o sigui, d'això te n'adones quan ja ets més gran. Bueno, és com que ho llegeixes, però no ho llegeixes en clau problemàtica. Ah, efectivament. O sigui, no veus el problema real que té aquesta sèrie, no? De dir, ostres, és que realment... És una cosa que crec que ha anat rebaixant una mica amb el temps, no gaire, eh? Vull dir, la Ran encara, 25 anys després, segueix tenint 17 anys i li segueix fent el dinar al seu pare. Però, bueno, és una cosa que almenys ara jo ja ho veig com amb una certa distància, que abans no ho veia. I són coses que potser, doncs això, de petita no m'adonava tant i quan l'he anat revisitant, que per sort o per desgràcia és una sèrie que revisito molt, doncs m'ha passat això que me n'he adonat després. Puc dir-te una cosa que m'he deixat abans? Sí, tant. Jo volia parlar de Sakura. Ah, jo volia parlar de Sakura. Uf, Déu-n'hi-do, Sakura. Sí. Clar, jo Sakura sempre l'havia vist com una sèrie, doncs això, amablement queer, és a dir, la sèrie on la Tomoyo s'enamora de la seva millor amiga i és com un, oh, reina, hem estat totes aquí, no? Sí, oh, cute. Cute, lesbianes tràgiques forever, sí. És un arquetip que repeteix tota la vida. Però investigant per aquest capítol, he tornat enrere a la trama de la mare de la Tomoyo, perquè recordem, la Tomoyo tenia mare. Sí, fantàstica, a més, la mare de la Tomoyo, a mi m'encantava. Fantàstica, una mare amb el cabell exactament igual a la Claire de Fleabag quan se'l talla estil pencil. Albert, si pots posar la imatge per aquí, seria meravellós. Sí, he pensat, uau, és que és exactament igual. És exactament igual, sí. Qui hagi vist Fleabag, evidentment, entendrà la referència. La cosa és, jo investigant per aquest capítol m'he donat que la mare de la Tomoyo en el fons està representant un arquetip que va ser als anys 90, es va posar molt, molt de moda, sí. Que era la lesbiana política. Ah, vale. L'arquetip, o diguem-ne, el model de dona lesbiana política. I això era, exactament, un tipus de dona que triava voluntàriament no acostar-se als homes en cap, diguem-ne, sentit, és a dir, no tenir amics homes, no tenir relacions amb homes, d'alguna manera fugir de tots els cercles masculins de la societat per no alimentar a la gran bèstia, no?, que és el sistema heteropatriarcal, no? Oh, wow. Que dius, vale, o sigui, aquesta teoria està com molt bonica, en teoria, justament,
perquè dius, bueno, et permet desvincular-te, no, de les violències que els homes repliquen sí o sí, i que les dones també repliquen sí o sí. Hi ha algunes dones que són molt, molt heteropatriarcals, d'alguna manera, però alhora és una teoria que com entén i sobreentén que tu pots triar simplement no enamorar-te d'un home, pots triar ser feliç sense amics masculins, i per tant és una teoria amb molts peros. Però investigant per aquest capítol m'he adonat que justament la mare de la Tomoyo és superfeminista, feminista, disculpa'm, lesbiana política. Sí. Super lesbiana política, perquè té tot el seu cervell són... Cervell? Cervell? Cervell. Tot el seu cervell són dones. I ella odia els homes, però els odia a muerte, sí, no? Sí. Llavors és com un buah, Sakura realment estava emulant una teoria i un tipus de vida que als anys 90 s'estava promulgant i, per tant, s'estava posicionant políticament aquí. Sí, bueno, però a més d'això, és veritat que Sakura, quan la tornes a veure, realment dius, ai, calla, Sakura té problemets, realment. Sí, Sakura és una sèrie que realment té més problemes dels que vèiem de petites. És a dir, a mi és una sèrie que sempre m'ha agradat molt, que l'he revisitat, que la vaig veure en català un altre cop quan va sortir a Netflix. És a dir, és una sèrie que sempre m'ha agradat molt i que m'ha acompanyat tota la vida, però és una sèrie que té molts problemes. Més enllà de la Sakura busca les cartes, que és molt cuqui, i la Tomoyo fent-li tots els vestits, i que és una sèrie que no repeteix vestimenta i tal, però és una sèrie en la que una companya de la Sakura amb 12 anys s'enamora del seu profe i aquest profe la correspon, yeah, pràcticament, o yeah, sigui, no durant l'època escolar, però... Vull dir que la sí, diferència que sí, és abismal, no? Que és una cosa que de petita dius, ah, bueno, lo típic, no, que tots estàvem com creixejats en algun profe, però, bueno, cuidado, eh? O sigui, realment era com una trama molt seriosa a la sèrie que aquesta amiga de la Sakura estigués enamorada del profe. Puc dir una cosa? Sí. Jo, i això t'ho dic completament i entenent que això porta problemes, però no trobo que dins de Sakura la sèrie això estigui retratat de manera tan problemàtica, perquè no es desenvolupa. Nosaltres evidentment sabem que això és problemàtic, eh? com a fora de la sèrie, fora, en el món real és problemàtic, en plan, i cuidao, no, en plan, és un no, definitivament no, però dins de la sèrie és veritat que no es portava un terreny on fos explícitament problemàtic, com que no, bueno, li deixaven prou espai, saps? Clar, però quan acaba la sèrie, acaben junts. Ah, jo no sabia això. Clar, és que hi ha una tercera temporada de Sakura. Bueno, aviam. Saps? Clar. Llavors, clar, és una sèrie que... Bueno, que, cuidado, no? En plan, la tenim a la retentiva, és una sèrie cuca que ens agrada tal, però bueno, és que realment és gairebé com totes les que hem vist de petits. És a dir, són sèries que si les veus com per sobre no tenen gaires problemes, però si les analitzes una mica més a fons, allà és quan comences com a descobrir, no, els calaixos de merda, realment. Bueno, perquè... jo recordo Xiaoran, atenció, està compromès amb Mei Ling, amb 10 anys. Home, que clar, dius, en plan, no sé si estàs compromès amb una persona, bon dia. Clar, clar, clar. També clar, dic clar, que clar, em semblava molt bonic com per exemple, Mei Ling païa el fet que Xiaoran s'enamorés d'un altre, i m'agrada molt el fet que Sakura no s'enamori de Xiaoran fins al cap d'un bon grapat d'episodis. Aquest era una trama que estava molt ben feta, sempre. A més, a mi la Mei Ling sempre m'havia caigut molt bé, perquè era com una tia com molt... Estava avispada, era, sí, desperta. Sí, sí, era com vinga, era graciosa, era graciosa. Total. Per què estem parlant de... Ah, sí, ja sé per què estem parlant de Sakura, perquè hem dit, anem a parlar de coses que hem entès, no?, i coses que hem sabut apreciar quan érem més grans. Exacte. La següent cosa que jo et volia portar era una sèrie que jo reconec no haver gaudit o no haver sabut apreciar prou quan era pequi, que era Slam Dunk. Ahà. Slam Dunk, primer de tot. Jo no la vaig entendre gaire de petita, crec. En general? Uah. Sí, l'entenia, era una sèrie que veia i l'entenia, però crec que si la veiés ara de nou, la veuria de zero. O sigui, el meu cervell la veuria de zero, saps? M'hauria d'esborrat coses, clar, no? Clar, o sigui, recordo els partits, recordo els personatges, recordo tal, però no recordo realment què era Slam Dunk més enllà del bàsquet. No sé si m'he explicat bé. Jo recordo que per mi era la pura felicitat dels migdies de tornar a casa i veure una cosa que m'encantava. Però és veritat que el manga ja l'havia col·leccionat tota la vida. Vaig vendre tota la meva col·lecció. Uau. I fins molts anys després... De fet, he portat un parell de... És que jo, però avui... Avui vens prou superpreparadi, realment. Cuidao, els mangas, oh, atenció. Oh, wow. Fins la que Ibrea, no ha estat... Wow. Mira, té. El primer i el quart. No, el quart sí, exacte. Fins que no he estat una mica més gran, no he pogut gaudir de com de ben dibuixats estan aquests mangas. Per començar, com de ben dibuixats? Perquè recordem Takehiko Inoue, el mangaka de Vagabond, també l'autor de Slam Dunk, feia servir fotos de jugadors reals de bàsquet
per als seus dibuixos. I això fa que tinguin un dinamisme que no pots trobar amb mangas tradicionals. Sí. I després el fet que Hanamichi, i aquí podeu recuperar el nostre episodi dedicat als Yankee i a Tokyo Revengers, el primer de la temporada, segon de la temporada, és un quillo que es posa en el paper d'heroi i que ho peta. I sí, literalment el seu com atac primordial, o el seu atac main, és un rebot que es diu el matamosques, d'acord? És a dir, un heroi que no té cap mena de pulcritud, no té cap mena d'expertise, no s'ha domat a la manera dels herois tradicionals, sinó que és un quillo que seguirà sent quillo tota la seva carrera com a basquetbolista. De fet, li diuen... Basquetbolista. De fet, li diuen The Basketman. És com un wow. Saps? I a mi això m'encanta, perquè en el fons és com en una sèrie que es podria donar perfectament... Perdó, m'estava fixant a la portada de darrere, posa aquí, Espanya, precio 6,90 €. T'imagines quan els mangas costaven 6,90 i no 8,95? Quan els mangas costaven 6,90. O 9 euros. Quan podries fer que ell es domés i s'acoplés a la manera de samurai, no?, de fer les coses, com a totes les sèries shonen en què el protagonista entrena molt i finalment es posa seriós, d'acord? El moment de m'he posat seriós, això passa a Naruto, passa a tot arreu. Sí. Ell el que fa és seguir sent igual de idiota i de quillo que era al principi. I amb això el que fa és torçar les regles rígides del bàsquet. A mi això em sembla revolucionari en el sentit de... És com posar, doncs, posa Belén Esteban al capdavant de la teva sèrie sobre, no sé, doncs, un esport. Quin esport faria Belén Esteban? Potser faria petanca. Escacs. No, doncs posa Gambito de Dama, però Gambito de la princesa del pueblo. Gambito de Esteban. Gambito de Esteban. Seria increïble. Nunca mejor dicho. Per això, a part de per la qualitat del dibuix i l'excel·lència, és que, a més, els guions estan molt ben fets. L'he tornat a llegir aquests dies i és una passada. Bueno, són coses que no te n'adones realment fins no. que ho tornes a revisitar. Una cosa que, a més, això et vaig comentar quan estàvem parlant de temes que havien de sortir en aquest capítol, és que hi ha sèries com Doraemon, per exemple, que la tenim, no?, com la cosa més cookie del món i tan guai i tal, i hi ha temes de Doraemon que a mi també m'han costat molt d'entendre fins que no vaig créixer una miqueta. Mm-hmm. Com, per exemple, hi ha una cosa que crec que és absolutament reconeixible, no?, en el sentit de jo crec que tothom estarà d'acord en això, és que el que li fan al Suneo i al gegant, al Nobita, clarament és bullying. Ah, sí? I és una cosa que, de petits, jo crec que els nens no se n'adonen, almenys nosaltres. No sé si ara potser és veritat que els nens ara s'estan educant d'una manera com diferent i potser... Però tot i així, els nens són nens i per fem tant... Fem tutories només per explicar Doraemon. Sí, saps? T'imagines? Sí, acompanyament ètic. Clar, però per exemple, Doraemon és un tema perquè al final t'explica la història... O sigui, el protagonista és un nen que té molts problemes a l'escola, realment. I té molts problemes tant d'atenció, és a dir, tant d'entendre el que se li explica a l'escola i de fer els deures, és a dir, que té un TDAH brutal. Brutal. Brutal, perquè és un nen que no sap atendre classe i que després no sap fer els deures. I que s'ho passa molt malament, perquè recordem com plora el Nobita. Jo reia molt amb el Nobita, però... Clar, però per això és una sèrie que fins que no... i penses de gran, jo crec que no te n'adones que realment és una sèrie que t'està explicant una història bastant més trista del que aparentment et fa entendre, no? O sigui, és una sèrie que t'explica la història d'un nen, doncs això, que clarament té un TDAH i que a més té a dos matons, un molt gran i un que és un pijo que l'únic que té és diners, perquè és l'únic que té el Suneo, que el que fan és fer-li la vida impossible. I clar, a mi això és una cosa que de petita, doncs, ja em feia patir una mica quan el gegant l'escridassava i tal, és una cosa que ja em feia patir, però no, jo crec que no em tenia molt bé, en plan, el meu cervell no em tenia molt bé per què em feia patir el teu estómac, no? Ho sabia, però el teu cervell no. Exacte. I llavors no ha sigut fins més gran que jo he pensat, hòstia, clar, és que jo era el Nobita. O sigui, no per la part del TDAH, sinó per la part del bullying. Titular. Sí, jo era un Nobita, clar. O sigui, jo era una persona que a mi m'agradava anar a l'escola i per sort no tenia problemes de TDAH ni d'entendre les coses que m'explicaven a classe, ni de fer els deures, mm-hmm, perquè a mi m'agradava, però era una nena amb la que es ficaven, o sigui, amb la que reien d'ella, a la que insultaven i a la que inclús havien arribat a pagar alguna vegada. Yeah. Llavors, clar, fins que això no ho ha processat el meu cervell de gran, no me n'he adonat que realment, hosti, cuidado, perquè Doraemon és una sèrie que dels 5 protagonistes, 2 són uns bullies de campionat, no? Sí. Llavors són coses que crec que també hem de ser conscients del que veiem i del que hem vist, no?, fins ara. No sé si... I hem de ser conscients que
Doraemon en el fons està retratant una realitat infantil complexa, una sí. realitat infantil que deixa entrar molta violència a la vida de, doncs això, criatures no supervisades d'alguna manera, perquè exacte. Nobita és veritat, és molt independent i és molt japonès en aquest sentit, però potser li hagués anat bé doncs, un adult de referència per, no sé, per parlar, saps? I doncs per sí. obrir-se respecte a... Aquest nen necessitava un còmode... psicòleg. Exacte, em sento còmode anant cada tarda a les 5 al solar aquells que anem fotir clar, una tunda. No. Crec que amb aquesta confessió crec que podem tancar un capítol que ha resultat bastant més personal sí. del que esperava. De fet, una pena que s'acabi ja perquè teníem més coses preparades realment. Potser podem fer una segona part, si això agrada. Sí. Potser podem fer una segona part d'aquest tipus de problemàtiques d'animes que havíem vist. A mi no em semblaria malament. Puc deixar una càpsula i ja està, molt sí. ràpidament. Vins que han envellit molt bé, 2 punts, Shin-chan. Bueno, ja està, ja ho he deixem dit. Per un altre programa parlar de Shin-chan, perquè aquí serà una altra enganxada de les que tindrem nosaltres. Déu-n'hi-do. Bueno, això sí, abans de marxar, com sempre, recordar-vos que, com hem dit al principi del programa, podeu utilitzar aquest bo cultural que... És bo, que no és dolent. És increïble, que teniu només pel fet de tenir 18 anys i que, evidentment, el podeu gastar a les botigues de Bacus, que, com sempre, us deixarem els enllaços aquí de la nostra llista personal de mangas que hem recomanat, que és una cosa que ens encanta. Ens encanta. També recordar-vos que podeu seguir-nos a xarxes socials, a TikTok, a YouTube, a Spotify, ens podeu veure o escoltar en qualsevol dels 3 mitjans. Tenim un Twitter i tenim moltes ganes de tornar-vos a veure la setmana que ve el nou Ole, capítol de Sopa de Mitjana. Que maco t'ha quedat això! Hosti, que ben lligat! Som-hi. ASMR. Ah.